Una segona autodefinició de Déu, Moisès. Jo sóc el que seré, el que veureu. Déu és el futur, Déu és la utopia, la gran utopia humana. El millor, més ple sentit de la paraula. I la tercera és de Sant Joan. Déu és amor. Si Déu és alliberament, Déu és utopia, Déu és amor, i ho crec, és clar que la meva fe i la meva pastoral seran altres. Vostè, amb els anys que porta aquí, és a dir, el Pere Casaldàliga del 68 i el Pere Casaldàliga del 99... És més vell. Però molt jove, a més a més. I es conserva molt jove. Només et diuen això quan és vell. Quan és jove ningú et diu, oh, està molt jove. Ara m'ha fumut. Ara m'ha fumut. Perquè deia, el Pere Casaldàliga del 68 i el Pere Casaldàliga del 99, l'experiència que vostè ha viscut i viu aquí i viurà encara per molts anys aquí, li ha fet entendre un altre Déu? Sí. M'ha fet créixer la consciència de Déu. M'ha fet tenir una llibertat que no s'espanti ningú, fins i tot davant dels dogmes. Són necessaris els dogmes, però els dogmes són una formulació humana. Quan jo parlo de Déu, ara per exemple em fa gràcia, va rebre ahir el text d'una bona gent, que suposo que són bona gent, espantats perquè la teologia de l'alliberament torna a reeixir. Estem perduts. Semblava que s'havia mort ja, no? Perquè diu que va caure el mur de Berlín, oi? Com si el mur de Berlín fos la càtedra de la teologia de l'alliberament, no? I una de les coses que deia aquest text era això precisament, que ara aquests teòlegs de l'alliberament ens volen fer passar mitges paraules, d'una manera ambigua, una mena de Déu. Estem passant el mateix Déu. El que passa que la teologia de l'alliberament, responent a la mateixa Bíblia, ha cregut que hi ha tot un procés, una pedagogia, com deia el concili, en què Déu explica a Déu. Dogma. Jo parlo ara de la Santíssima Trinitat. I saps què diem aquí al Brasil? A les comunitats eclesials de base. I la frase, modèstia a part, o modèstia inclosa, com deia l'altre, la frase és meva. La Santíssima Trinitat és la millor comunitat. No ho dèiem, però sentíem que el misteri d'un Déu que és Pare, Fill i Esperit, que és un sol Déu, que no és un Déu solitari, d'una manera o altra ens parlaven d'un Déu família, d'un Déu comunitat. Ara ho diem, ho formulem. La Santíssima Trinitat és la millor comunitat. I per les nostres comunitats, la Trinitat és el gran paradigma de la comunitat. Hem crescut en la formulació, hem adaptat la formulació. El butlletí aquell que m'han enviat, per cert, de Lima, del Perú, celat, no? Molt de dret, se li veu l'orella, diríem, oi? S'espanta perquè diu, ara tenen la barra de dir públicament, descaradament, que Déu és pare i mare. No és la teologia de l'alliberament que ho diu. El papa Joan Pau I va dir explícitament Déu és més mare que pare. I ara no fa gaire, el mateix papa Joan Pau II va dir també explícitament Déu, pare, mare. Deia vostè, Déu és més mare que pare, i en canvi les dones no poden exercir el sacerdoci. Perquè l'Església és molt machista, encara. Els bisbes, els capellans, no. Tenim por de les dones. Mira, és un problema de cultura, fonamentalment. La humanitat hem de reconèixer la màxima part de les cultures, fora d'algunes cultures indígenes que són matriarcals, la màxima part de les cultures són machistes. La força manava. I l'Església s'ha anat inculturant a un món machista. El món semític, per un cantó, després el món greco-romà i l'Occident. A mi quan em diuen l'Església no pot ordenar capellà una dona, jo dic, bé, jo respecto la decisió actual, no hi estic d'acord.
Ara que no em diguin, amb tot el respecte que vulgueu, el papa, els seus cardenals i els teòlegs que pensen el contrari, que no em diguin que hi ha raons bíbliques, teològiques i d'autèntica tradició majúscula que impedeixi l'ordenació d'una dona. Tradició cultural sí, però tradició de fe no. Jesús va triar 12 homes. En aquella època no podia fer res més. A més, que sabem que això de 12 o 13 o 15 o 20, tot és una mica relatiu, no? Les comunitats, l'Evangeli es va escriure després, els 12 signifiquen els 12 pobles d'Israel, els 12 noves tribus del nou poble d'Israel. Ara, la llei és la llei, sí, molt bé, però l'Església, com ha evolucionat en d'altres aspectes, evolucionarà no dubtes. Vostè, que intenta sempre ser conseqüent, ja que hem parlat fa res, uns momentets de la teologia de l'alliberament, l'any 1985 en vol ser més de conseqüent. I se'n va del Mato Grosso. Se'n va a Nicaragua, on hi ha una revolta que es vol consolidar i que té com a ministre d'Afers Estrangers en Miguel de Escoto en vaga de fam per protestar, per dir al món que ja n'hi ha prou d'ingerència dels Estats Units en els afers interns de Nicaragua. Vostè s'hi sent cridat. El que no va aconseguir la mort de la seva mare, que vostè sortís del Mato Grosso, ho aconsegueix una causa, suposo que per vostè evidentment molt justa, que és el que està passant a Nicaragua, i se'n va a Nicaragua. I no en té prou. No en té prou amb això. I m'hi quedo, que sóc encara. I no en té prou. Després se'n va a El Salvador, a resar davant de la tomba de l'arquebisbe Romero. I no en té prou encara. I després fa cap a Cuba. I s'abraça amb Fidel Castro. Un bisbe complicat, Mira, cadascú té les seves dèries, no? Jo no estic canonitzant Fidel Castro, ni estic canonitzant la revolució sandinista. Ha fet més pecats dels que pensava potser en aquella hora, no? Però continua sent Nicaragua, nicaragüita, que cor, no? I Amèrica Central i l'Amèrica Llatina. És una passió meva. Però per darrere d'aquests viatges i fins i tot d'aquestes revolucions i d'aquests moments històrics hi ha les causes. Tornem a les causes. No? La causa de la dignitat, de la llibertat, de la igualtat de tots els pobles contra qualsevol mena d'imperialisme i d'intervenció. No podeu oblidar que la contra hi era, recolzada pels Estats Units. No? Una nova intervenció. Ara fa pocs dies Clinton ha demanat disculpes a Guatemala, perquè va ser un error el que vam fer. Com? Un error. Va ser un crim, un genocidi, massacre. I continuen bloquejant Cuba i Iraq. El patriarca de Bagdad, que no és un teòleg de l'alliberament, ha denunciat el bloqueig com criminal i ha dit explícitament que cada mes es moren de fam 5.000 nens a l'Iraq per causa del bloqueig. Jo continuo defensant el que les revolucions tenen d'antiimperialisme, d'afirmació de la dignitat i alteritat dels pobles, de llatinoamericanitat, d'obsessió per la justícia, per la salut, per l'educació. Després, la realització no correspon. Mira, jo sóc a favor del socialisme, encara. No del socialisme real, sinó del socialisme somiat. Em diu, oh! Jo dic, oh! I l'Evangeli real i l'Evangeli somiat. L'Església real i l'Església somiada. No correspon tampoc. Per això avui encara vostè defensa Cuba. Sí, la revolució cubana. Sí. Fidel Castro i el seu règim. Fidel Castro té els seus disbarats, els seus pecats, no? Els té.
hauria de donar una altra llibertat, hauria de reconèixer que és hora de fer un pas, evidentment. Ara, els Estats Units s'ha de retirar d'una vegada per totes, no solament de Cuba, d'arreu del món, on hi sigui bloquejant, imparant, que es quedi a casa. Ha llegit el llibre de Manuel Vázquez Montalbán, Sí. I Dios entró en La Habana? Sí. I per cert vaig fer un document, ara que va ser a Cuba, el mes de febrer, no? Que els claretians som fills de Sant Antoni Maria Claret, no? Bé, som fills de Déu. I deixebles de Jesús i seguidors de Sant Antoni Maria Claret. I Sant Antoni Maria Claret, veí meu de Sallent, el Bages hi té gent bona, batejats amb l'aigua de Llobregat, no? Aquest doll de l'Araguaia, que em ve ple de llobregats, com dic, amb una poesia. Els claretians som seguidors de Sant Antoni Maria Claret i ell va ser arquebisbe de Santiago de Cuba. I ara fa 150 anys que va fundar a Vic la Congregació Claretiana, no? I hem tingut una reunió ara al mes de febrer de claretians de tota Amèrica Llatina i el Carib. I vaig escriure un text que el titulo Declaración de Amor A la Revolución Total de Cuba. Sí. Yo, obispo a la izquierda. Pot ser un zero a l'esquerra, Però no ho diu en aquest sentit. No, perquè jo sóc esquerrà. I ja de nano era esquerrà. El que passa que aquell temps ens deixaven escriure amb l'esquerra, havien d'escriure amb la dreta. Ara es pot escriure amb l'esquerra també. Y continúa dient el document, mientras la posmodernidad anda sin rumbo y quieren declararnos cansada la utopía. És una paraula molt interessant de Galeano. Diu, sembla que aquesta gent de la postmodernitat, del neoliberalisme, pensen que la utopia és un cavall cansat i hem de baixar. No. El capitalismo es un pecado capital. Sempre, sempre, sempre. Tant si tu creus com si no tu creus. Estic parlant de les meves conviccions. Per una raó molt senzilla. El capitalisme, per definició, és lucre acumulat. Per definició, el capitalisme és privilegi del capital. Per definició, el capitalisme, sobretot el capitalisme neoliberal, és exclusió. Fixa't bé, el capitalisme clàssic tenia dos enemics, diríem, dos contrincants, oi? Per un cantó el comunisme, el socialisme i també el treball. Ara el capitalisme neoliberal pot prescindir del comunisme perquè ja va caure el mur, oi? Pot prescindir del socialisme i pot prescindir del treball. Tenim el drama de l'atur, que el tenim també a Espanya, el tenim a Europa. No? Ni el treball ni el socialisme ens fan nosa. Tenim el camp obert, sols a la batalla. Cuando el capital neoliberal de lucro omnímodo, de mercado total, de exclusión de las inmensas mayorías, y a el pecado capital, es mortal abiertamente. Sí, perquè mata la vida, el futur de la gran humanitat. Avui diuen els tècnics que tenim ja pràcticament 1 bilió d'emigrants, dic d'aturats al món, no? Deu ser un atur més o menys formal, no sé si refereixen també a sectors de l'economia informal, pot ser, no? 1 bilió d'aturats al món. Els països del tercer món, el 80%, si fa no fa, viu a la pobresa. Hi ha 1.200.000 milions de persones, 1 bilió, que viuen amb menys d'$1 diari. Això és mortal. Mata la vida, impedeix el futur de les persones, porta els pobles a la desesperació, a la violència. És que em direu, però no depèn solament del capital. Jo sé que els nostres governs són corruptes també i que tots, cadascú de nosaltres dins del cor porta l'egoisme, no? Però no hi ha dubte que si el capital no fos capitalista, si el capital estigués l'economia al servei
de la política. I la política al servei de l'ètica i l'ètica al servei de la vida. Monsenyor, perdó, senyor. Sí. Senyor Pere Casaldàliga. Senyor Pere Casaldàliga.